Cargoladora automàtica personalitzada que s'utilitza per a la detecció de rosques de cargol. Utilitzant un tornavís elèctric servopasser de gran velocitat i precisió. Amb el sistema PLC per facilitar la configuració del programa. Les plataformes de treball dobles permeten estalviar temps de substitució del producte. Dispositius personalitzats per adaptar-se a diversos productes i augmentar la capacitat. La pantalla mostra paràmetres, fàcils d'entendre i d'utilitzar. Màquina amb aspecte net i ordenat. Màquina compacta, estalvia espai, fàcil de moure. Alta eficiència, alta precisió amb detecció de màquines.